Crec que sobre els motius de per què sortir ara de l'Ajuntament ja m'he explicat aquests dies. Crec que és bo no seguir eh, ni a les institucions ni en general en els llocs per inèrcia, sinó en projectes engrescadors. I, i crec que ho he fet prou abastament amb vuit anys de, de liderar l'alcaldia d'aquesta ciutat. Aquí hi ha un equip magnífic que seguirà amb aquest projecte de ciutat i crec que és bo canviar, és bo moure's i és bo, és bo refrescar idees i impulsar projectes nous. Per tant, avui, sobretot, el que faré seran agraïments, perquè, efectivament, nou anys són molt de temps en aquest Ajuntament i, com tothom sap, qualsevol projecte seriós, eh, i la ciutat de Barcelona és un enorme projecte eh, complex, divers, meravellós, amb tots els seus barris, i aquest Ajuntament de Barcelona és una grandíssima institució amb milers i milers de treballadors i treballadores, doncs treballar aquí, eh, evidentment, ha fet apreciar i conèixer moltíssima gent extraordinària a qui se li ha de donar les gràcies.